Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció Els likes parlen de l'Evangeli. Avui tenim l'Evangeli de la Transfiguració del Senyor, perquè és 6 d'agost. En aquest Evangeli podem veure realment temes interessants. Per exemple, el que va fer Jesús, que va prendre 3 dels seus deixebles, Pere, Jaume i Joan, i se'ls va endur a part dalt d'una muntanya alta. I és quan es produeix la transfiguració. Què vol dir la transfiguració? La transformació, d'alguna manera, perquè la seva cara es tornà resplendent com el sol i els seus vestits blancs com la llum. Es van aparèixer Moisès i Elies que conversaven amb Jesús. I fixeu-vos aquí, Pere, com a vegades ens passa a nosaltres, va tenir una idea. Senyor, és bo que estiguem aquí dalt. Si vols, hi faré 3 cabanes. Una per tu, una per Moisès i una altra per Elies. Però aquesta idea es va aturar, perquè diu que mentre encara parlava, els cobrí un núvol lluminós i una veu des del núvol digué: aquest és el meu fill, el meu estimat, en qui m'he complagut. Escolteu-lo. I es veu que els deixebles en sentir-ho es van prosternar amb el front a terra, plens de gran temor. Jesús es va acostar i els hi va dir: aixequeu-vos, no tingueu por. I fixeu-vos aquí, en aquest evangeli, aquest aixequeu-vos, no tingueu por. Davant de fets estranys, Jesús sempre diu no tingueu por. Ahir ens deia ànim en l'evangeli d'ahir. Ànim, aixequeu-vos, no tingueu por, són paraules que sempre ens les diu un amic davant les dificultats que puguem tenir. Aquesta força que ens dona Jesús és la força que hem de buscar tant en els moments de pau i tranquil·litat, com eren aquests moments primers aquí a la muntanya, els deixebles, com en els moments de prova. En els moments de prova també Jesús, com aquí, quan els cobrí un núvol lluminós, aixequeu-vos, no tingueu por. A vegades, a causa d'idees que no són massa bones, podem caure, i aquí veiem Pere, que estava parlant d'una idea, i no era el moment d'idees, era el moment d'escoltar. Però, si nosaltres caiem, què ens diu Jesús? Aixequeu-vos, no tingueu por. Aquest tornar a començar, i a través de l'Església tenim oportunitats de tornar-nos a aixecar a través dels sagraments, el sagrament de la reconciliació, per exemple, el sagrament també de l'Eucaristia, ens ajuden a aixecar-nos, a no tenir por, a tornar a començar de nou. I a vegades, doncs, com aquí, Jesús els dona ordres, d'acord? No digueu res a ningú d'aquesta visió fins que el fill de l'home hagi ressuscitat d'entre els morts. Hi ha una frase que diu timing is everything. Vol dir que el moment de les coses és important. Per tant, també aquests consells que ens dona Jesús, aixecar-nos, no tenir por, i també a saber cada cosa fer-la en el moment pertinent. Gràcies per la vostra atenció, que passeu un molt bon dia de la Transfiguració del Senyor.